Bon dia, són les 7:15 i vaig a buscar el Juanqui. Marxem cap al Pirineu. A veure si podem fer la gallina pelada. Vinga, bon dia. Estem anant a la gallina pelada 2317 i ens hem trobat amb tot això. ¿Es por aquí? No lo sé. Ahora pues sí, a 2 metros, gira a la derecha, ahora y era ahí. ¡Ah! Ay, sí, ¿no? ¡Hala! ¡Hala! Hay que poner cadenas. Bueno, No, que no podem. mira per on hem d'anar. És impossible. Hola, són 2:15 i ara tenim un problema. I és Com que sempre. No podem arribar al punt de sortida perquè bueno, és aquesta carretera d'aquí al davant, mira. Per aquesta carretera d'aquí. Ha nevat molt i no es pot arribar. Deixarem el cotxe aquí i intentarem anar-hi a peu. Està tot increïble. Va, puja. Puja. No puc, Mari. Mierda. Y el canto, ¿eh? Atentos que me voy a caer. Ah, pues no. Uy. ¡Ah!
música de neu, no? Bueno, aquí seguim pujant. Havia d'anar batant i mira com està el cel. Fa bastanta calor. És una ruta super recomanable, super xula. Vas caminant entre els arbres. Bueno, i a més hem tingut la sort que ha nevat avui, bueno, ahir i aquest matí. No havia passat ningú i som els primers en trepitjar la neu i està tot preciós. Aquí dintre. Mira. El camí va per aquí, mira. Això és el camí. Bueno, comencem a no veure res de marca. Està el camí super nevat. Mira, l'arbre aquest. En aquest d'aquí hi ha una marca. Hola. No veig ni l'arbre. Allà, l'arbre està allà a la marca. Està nevant. Està caient una nevada que no vegis. Mira, mira. Bueno, segons aquesta indicació portem 3,8 quilòmetres, venim de Coll de Fumanya i estem a Pla d'en Silla. Ah, mira, una marca! Aquí una marca del PR. Anem cap allà al darrere. Té l'últim estirón. Allà són de muntanyes, o sigui que està tot emboirat i no es veu res. Mira. Allà està! Mira! Mira! La creu! Hòstia, que fred! Oh! Ferro! Fred!
fred de l'hòstia, no es veu res. Mira, en veritat, o sigui, en teoria és per aquí al darrere, però no es veu. I això que porto les ulleres fosques, hauria de veure més. No sabem si seguir, si girar. Estem aquí. I fot un fred que no vegis. Doncs que girem. No es pot. Jo donaria la volta. Estic donant voltes, encara que no sembli. Mira, com apareixes tu de lo blanco. A ver, me voy a alejar, a ver cuánto tardas en dejar de verme. A ver. Marco! Encara se't veu una miqueta. Ja quasi no se't veu. Quasi no se't veu. No veig res. Mira, és que no es veu res. No es veu ja el fons que allà al mig, mira. Allà baix. Bueno, a veure què fem. Ara decidim. Puja el cabell. Estem aquí menjant a veure si es despeja, però mira. Nada por aquí. Nada por allá. No es ni la brasa de darrere, quasi. Hola. Hòstia. Encara és més lenta, no? No es veu res. Ara el fum. Espera, Mira com aquí. Ara fum. Posa't pas la mà. Sí.